Així llueix aquests dies aquesta zona del torrent de la Torreta. A finals d'any ja s'hi va fer una neteja especial durant la qual es van arrencar les arrels de les canyes que sovint omplen aquests marges. Ara s'hi està estenent aquesta malla especial amb l'objectiu d'assegurar la zona, un projecte pioner en aquest torrent del municipi. És de coco i, per tant, biodegradable. És la primera cosa que es fa una intervenció tan profunda, perquè dic no ho havíem fet mai, sempre havia fet un desbrossament superficial i aquest cop hem anat una mica més enllà i el que hem fet és això, dir que bàsicament la idea és arrencar tota la canya, la rizoma, que és l'arrel de la canya, s'ha mirat de treure. Sé que amb el temps la llavor pot vindre des de la part de dalt del riu i pot tornar a repoblar, però al moment hem mirat de solventar-ho d'aquesta manera. Sobre d'aquesta malla s'hi col·locarà un plàstic biodegradable i, finalment, vegetació autòctona per repoblar la zona. De moment, les tasques s'estan fent des de la zona tocada al camp de futbol de la Torreta fins a la rotonda del Peix d'Or, però l'objectiu és que s'allarguin fins a tocar de la ronda sud de Granollers, passant pel polígon industrial de Vall d'Oriol. L'excavador ara mateix està treballant la part de dalt del torrent, fins al límit del nostre municipi amb les Franqueses, on hi ha el camp de futbol. Ara està fent treballs d'allà, a aquella zona d'allà, està fent el mateix que ha fet en aquesta zona, està netejant, o sigui, netejant el caos el mateix del riu i eixamplant-lo una mica. Llavors es continuarà amb el mateix procés que estem fent aquí, amb la posar la malla, que ja ha començat a posar la malla, i la idea és arribar fins al que és a la ronda, passar tota la zona del polígon. Els treballs s'estan fent amb el permís de l'Agència Catalana de l'Aigua, que és qui gestiona aquesta zona i qui està finançant pràcticament al 100% el projecte.